Bé, doncs és evident que en aquests moments la prioritat que té l'Ajuntament de Barcelona està relacionat amb el front sanitari. En aquests moments estem centrats amb el reforçament dels nostres hospitals a la ciutat, amb atendre les residències de la gent gran i, per tant, tots els esforços i els recursos prioritàriament de l'Ajuntament s'estan centrant en aquest àmbit. Però és evident que l'altre gran àmbit que tindrà conseqüències sobre la vida de la ciutat i de la gent serà l'àmbit econòmic i el social. I des d'aquest punt de vista, l'Ajuntament de Barcelona, des del primer moment, va començar a prendre mesures de caràcter fiscal per tal d'alleugerir a les pimes i als autònoms les càrregues fiscals que suposa la seva activitat econòmica. Per començar, vam decidir la setmana passada que la taxa de terrasses o l'impost de recollida de residus no es pagaria durant el temps que durés el període d'alarma i vam començar a treballar des de l'Institut Municipal d'Hisenda per prendre noves mesures. La que avui anunciem és la pròrroga general de tots els impostos municipals fins al mes de juliol. La informació detallada sobre aquesta mesura la poden obtenir els ciutadans i les empreses a través d'un espai web específicament creat a la web de l'Ajuntament de Barcelona, on s'informa impost a impost com es poden fraccionar o com es pot personalitzar un pla de pagaments que, en termes generals, per l'any 2020 no suposarà cap recàrrec ni cap cobrament d'interessos. L'objectiu d'aquestes mesures, com et deia, és fonamentalment alleugerir la càrrega fiscal sobre les empreses i afavorir la liquiditat. És també una resposta a la situació de la ciutat? Sí, la resposta és obvi que el marc o l'àmbit competencial de l'Ajuntament de Barcelona en termes fiscals és limitat, no és el gruix dels impostos que ha de pagar sobretot les empreses, però nosaltres fem aquest esforç en moments extraordinaris per tal que alleugerim la càrrega fiscal i afavorim la liquiditat de les empreses que els permeti el més aviat possible sortir d'aquesta situació quan comencem a tornar a la normalitat. És a dir, que hi hagi una represa de l'activitat econòmica el més ràpid possible i que, a més, el pagament dels tributs no sigui per això un obstacle. Es crea una oficina virtual perquè puguin contestar preguntes? Sí, nosaltres per afrontar aquesta situació, que és molt complexa i que segurament tindrà molts casos molt concrets, hem creat un àmbit de consulta directa específicament per les mesures que estem prenent de cara a la crisi que ha provocat el Covid i l'estat d'alarma en general. És un espai web amb un correu electrònic en el qual els contribuents es poden adreçar específicament explicant el seu cas i demanant, en funció de les mesures concretes que haurem determinat, com pot fraccionar el pagament, com pot posposar el pagament, impost a impost i cas a cas. També es dona la possibilitat, com deies, de fraccionar, no només de fer aquest ajornament. Sí, efectivament, el criteri general és que es pugui fraccionar també el pagament dels impostos principals municipals i que això, en l'àmbit de l'any fiscal 2020, no suposi un recàrrec d'interessos pels contribuents. I això és un pas més en una sèrie de mesures, com comentaves, que s'han anat prenent. Sí, hem anat prenent mesures i segurament en prendrem de noves, amb les dificultats que tothom es pot imaginar des del punt de vista organitzatiu i de presa de decisions en aquests moments. Per exemple, en l'àmbit laboral, els serveis d'assessorament laboral de Barcelona Activa ja han posat en marxa també un telèfon gratuït d'atenció als treballadors i treballadores de la ciutat, especialment aquells que estan en situacions de precarietat o que la seva empresa els ha anunciat un ERTE o que es temen o estan patint pel seu lloc de treball. En aquest sentit, a través d'aquest call center, d'aquest número de telèfon específicament impulsat des de l'Ajuntament per a aquesta crisi en concreta, es donarà tota la informació que un treballador o una treballadora puguin necessitar o dubtes que puguin tenir en aquests moments i en aquesta situació. Gràcies.